A Topludi et presentem els cotxes de pedals Berk XL i Berk XXL, models grans i robustos pensats per a nens, adolescents i fins i tot adults. El Berk XL està recomanat a partir dels 5 anys i per a persones amb una alçada de 125 a 190 centímetres, mentre que el Berk XXL és encara més gran, amb 10 centímetres addicionals de longitud i està dissenyat per a persones d'entre 125 i 200 centímetres d'alçada. Tots dos models tenen sistema de pedaleig de pinyó lliure amb tecnologia BFR. L'XXL, a més, ofereix versions amb o sense canvi de marxes per a una experiència encara més còmoda. Tots dos compten amb rodes pneumàtiques, fre de mà per fer derrapades i seient ajustable. Són ideals per a ús domèstic, esdeveniments, lloguer, educació viària o parcs d'aventura. Hi ha una gran varietat de colors, tipus de pneumàtics i molts accessoris compatibles. Visita la nostra web per conèixer tots els models i accessoris i no et perdis els vídeos dels altres cotxes de pedals Berk.